que sàpigues que aquest pentinat et queda fatal! Carinyo, mira-la! Carinyo, no te'n vagis! Però per què te'n vas? Tio! Sempre em toca a mi aquesta part. Això no. Un moment d'atenció, sisplau. Un moment d'atenció, sisplau. Però podeu callar! Ai, estimada, no sé què faria sense tu. Veu tanta gent aquí present? Ai, m'emociono. No sé com agrair-los que hagin estat tan respectuosos amb la meva llar, que té tanta història. Però he decidit que no puc abandonar-la. Aquestes 4 parets m'han vist créixer i han viscut el meu amor per Dulcinea. I és amb ella amb qui vull compartir. Para el carro! Està bé, em quedaré. Però aquí hi haurà unes normes. Punt número 1. Dutxa diària. Punt número 2. El servei no el netejarà. Punt número 3. Aprendràs a cuinar. Hi haurà uns horaris. No gandulejaràs tot el dia. I farem prohibit pensar-te que això és un castell, perquè és una merda de barraca. Així que farem una reforma a fondo i la decorarem al meu estil. Ah! No m'agrada que em contradigui. Què? Encara et vols quedar amb mi? No et canviaria per res del món. Són moltes les persones que han anat formant part de la història fins ara. Soles, enamorades, juntes i separades. Hi ha hagut guerres, morts, venjances, però també amor, passió, bogeria. I és que, sigui com sigui la història, la formem nosaltres. Cadascun aporta el seu petit gra de sorra, donant forma a una muntanya plena de somnis que mouen les nostres vides.